tenim problemes d'atur juvenil i aquesta és una de les nostres obsessions, com lluitem contra l'atur, com ho fem. I una manera de fer això és a través de la formació. Necessitem unes universitats, necessitem convèncer la gent que la formació acaba donant ocupabilitat a la gent. Com a institució, amb aquell esperit de servei que parlava abans, no només s'ha de preocupar de la formació, sinó s'ha de preocupar, ha de vetllar perquè els seus estudiants, quan surtin de la universitat, tinguin feina, siguin capaços, si tenen aquest esperit emprenedor, de crear una empresa,